Bueno, aquesta presentació, doncs, que agraeixo que es pugui fer al Col·legi d'Enginyers, és la manera que tenim per apropar, no?, aquest llibre a la ciutadania. És a dir, hem fet difusió en xarxes i hem explicat que presentaríem aquest llibre, i l'objectiu és això, presentar el llibre en societat, i m'agrada molt precisament fer-ho aquí al Col·legi d'Enginyers, atès que és un llibre tècnic, divulgatiu, però d'una certa vessant tècnica, doncs em fa molta il·lusió fer-ho al col·legi. Home, m'agradaria que la gent s'interessés pel llibre i per tant l'adquirís, no? És a dir, que la gent digués, escolta, jo necessito, jo vull conèixer tot això que parlen de l'eòlica, doncs com funciona, de què es tracta, en què consisteix, si me la puc col·locar a casa, per tant parlarem de mini eòlica, què puc fer a casa meva per ser més renovable, parlarem d'aerotèrmies, geotèrmies, també de fotovoltaiques, és a dir, la gent interessada en participar en la transició energètica i, per tant, de fer-se casa seva més autosuficient, doncs tingui interès en conèixer tecnologies i, per tant, aquest llibre té aquest objectiu, de dir, escolta, tenim tots aquest ventall de tecnologies avui desenvolupades, amb això pot jugar la ciutadania per ser més autosuficient ella mateixa.